6 minuts, gairebé 7, de 2:15 del migdia. Seguim en directe al magazín de ràdio Sant Feliu. Ara és el moment d'obrir la nostra tertúlia de gent gran. Avui en companyia, ja els coneixeu, però per als que encara no... tenim el Pasqual Padilla. Bon dia, Pasqual. Hola, molt bon dia. A la Hortènsia Minyana. Bon dia, Hortènsia. Bon dia. I a la Carme Saez. Bon dia, Carme. Hola, bon dia. Avui la Carme... Hi ha unes enveges aquí. Perquè la Carme se m'ha posat al costat. I, Carme, hi sents bé? No, espera. Ui! N'he anat a escanegalles. No creguis que seràs la protagonista. Agafa aquells millor... I així ho podràs escoltar bé. A veure si... Ara sí, a veure... Que se't vegi bé. Sí? Carme? A veure... No, si escolta passar el temps... Fins que no estigui aposentada, no començarem, Serà l'hora de... Ara sí. Vinga, ja ho tenim tot. A veure... Una mica tibada, vas, no? Però... No tantes contemplacions, jo trobo. Molt bé, fantàstic. Què et passa, Pasqual? Com fer tantes històries... Comencem ja d'una vegada. A veure, jovent, estiguem pel tema. Per cert, el tema, clar, jo sempre els pregunto abans de començar, a veure, quin tema voleu tractar avui? Nosaltres tractem... Avui no els agrada cap, avui. Avui no els agrada cap. De tot, sabem de tot. Els dic, parlem de l'activitat física. Quina activitat física? Parlem de l'atletisme. I em diu el Pasqual, l'atletisme sí és el mateix. Dic, no és el mateix l'atletisme que l'atletisme. Ja ho sabem. Ja, del que vulguis. No, a veure, comencem parlant de l'activitat física i després ja anirem parlant d'altres temes. No, bàsicament perquè aquest dissabte es va celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física. I l'activitat física sempre la relacionem amb la gent jove, però és que l'activitat física, que no l'esport, l'activitat física, s'ha d'intentar mantenir... Sí, sempre. Vaja, fins als últims dies, vull dir, a tope perquè ens ajuda, no?, a nivell saludable. Sí. Llavors us volia preguntar això, si vosaltres en el vostre dia a dia actualment feu activitat física. Jo cada dia faig activitat física. Sí? Primerament ja començo per fer la feina de casa, que és una activitat física. I tant que sí. I segonament vaig a caminar cada dia, camino cada dia, més d'una hora i mitja, fins a Cornellà, Sant Feliu de Llobregat, de ida i de vuelta. Caram. Activitat física. Sí, molt bé. I el gimnàs. També? A la setmana, algo de gimnàs. Caram, la Carme, escolta. I ara què diem nosaltres? A veure, que t'ho has preguntat... A veure, Pasqual. No, que has dit el jovent que fa activitat física. Però no, la gent gran també en fa molta. Exacte. Perquè precisament el casal hi ha una llista d'espera enorme perquè es volen fer l'activitat física. Vull dir que realment també som actius en aquesta... En aquestes edats. Ah, això mateix, vale? Llavors jo, directament, activitat física al casal o en un altre lloc, no. El que passa que també camino molt, faig caminates també com pugui, i ja està. Vull dir que no em quedo estancat a casa, sinó que també camino bastant. Vaja, que et bellugues. Ui, tant, que em bellugues. Oh, si no para. Si va amunt i avall, aquest home. Jo sí que n'he fet activitat física. Sí, Hortènsia, tu sí? Sí, jo molt. Molts anys, perquè abans d'obrir el casal ja em feia de dalt al Palau d'Esports. El Palau d'Esportiu, sí. Jo també. Allà també, vull dir, n'hi he fet molta, i a natació també he fet molta. Sí. I ara què, amb el teu dia a dia? I ara el meu dia a dia, doncs és que, clar, els ossos ja no estan... Clar, no, està clar, s'ha d'anar adaptant. Pues, no, però també vaig a memòria, camino també, lo que cada dia surto, i faig una passejadeta, i la feina, i lo de casa. Vull dir que no paro. Perquè vaig intentar tornar a l'activitat física, però hi ha coses que no les puc fer. I llavors em sento com una mica... que vull... Allò que vols, però no pots. Però no puc. I llavors em sento una mica armada, no? Pues faig altres coses. Vull dir que... Així que... Però sí, em bellugo. I faig allò amb peses amb la mà, allò que aixeco els braços i amb un quilo. Tu que no voles que et surtin les ales de morcí. Home, esclar que no, ja que no tinc arrugues a la cara, perquè em diuen que no tinc arrugues, doncs almenys que no, les pallaringues que es mantinguin. Aquesta s'ha fotut bòtox, no diu res, però...
Què? T'has posat botox? Sí, es posa botox, se li nota. Has posat injeccions de botox? Se li nota les punxadetes. No, no, no. Sí. No se li nota gens que es posa botox. Segur. Ella sí? Segur, sí. No res, no res, això és la genètica. Jo, sí, nena, això també és genètica. És genètica, nena. Una crema, la més barata que trobo. Jo tinc el cabell blanc. El cabell blanc fa molts anys, però com que el tinc tan maco i tothom em diu que vestic tan maca, arrugues no en tinc. Carai. I el cabell blanc, doncs, fa maco. Clar, estic pensant que els tres porteu el cabell blanc. Home, esclar, perquè... Gris... Jo més aviat grisós i lila. Sí, sí. Jo me l'he posat de color lila perquè diu que l'amor s'hi enfila. I estàs esperant que s'enfila. Clar, el resultat... Malament, eh? T'ha rodat. Sí, sí, sí. Sí, no, però està guapa, eh? Aquest color és... Compte que sí que li dona resultat. És Made in Peluqueria, que ja ho sé què, eh? Escolta, és d'una peluqueria que fan aquestes coses. Has de posar-se un floc d'aquests. Doncs pues almenys fa 12 anys que ho porto, eh? Mm-hmm. Per culpa de la perruquera. Oh, jo des que, Per això vaig de la perruquera. Mm-hmm. Perquè queda totes molt les bé. Que van a aquesta perruqueria porten... Perquè mira, jo a aquella època feia d'artista amb el Pasqual, sí. Molts anys. I teníem que actuar. I vaig anar a la peluqueria i dic, recórtamelo un poco, Dolores. I la Dolores no me la recorta un poco, no. Me dejo pelona. I jo dic, ostres, tu, cada dissabte, diumenge vaig, oi? Llavors ella, per arreglar-ho, em diu, ¿quieres que te ponga unas extensiones? I jo dic, ai, què és esto? Diu, mira, em va ensenyar allà tot de colorines, amb uns grapetes. I diu, mira, te pongo aquí, que te salgui, no estés verat, perquè este lado se verà, bueno, em va enredar com una xina. Però jo llavors vaig triar el color lila. Dic, pues mira, verde no me gusta, rojo tampoco, ponme el lila. I va posar tres o quatre extensions. Jo pensava que en caurien de seguida. Uh-huh. I les vaig haver d'arrossegar dos mesos que estaven tan enganxades aquí, tan enganxades, que no em baixaven. Llavors ja m'hi vaig acostumar. Sí, i aquest està molt bé. Llavors, quan me va treure, dic, ara me lo pones de color lila. Sí, i sempre va lila. I així vaig de color lila. Ostres, tu, quina història, eh? Sí, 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 per culpa d'ella, de deixar-me tan pelona. I tot perquè tenia de fer un musical en mi. Sí, sí. Es va ben guapa. Tot és per el Pasqual. No, per Pasqual, no, per sortir amb una miqueta bé el d'això, clar, però és que em va deixar pelada. I tu, Pasqual, aquest cabell així... En aquella ocasió et vaig acompanyant al piano. Ah, sí? No me'n recordo pas quan, sí? I tinc la foto i tot. Oh, ah, sí, me l'has enviat d'aquestes fotos. Que... Quan te la vaig enviar una vegada. Bueno, sí, però se m'esborra. Que li toca fer de pianista, fa de pianista. Portaves un vestit de color com marró, sí, un marró fort, no te recordes? Sí, un vestit, sí, que cantava. Sí, me'n recordo. Sí? Sí. Ara tinc ganes de tornar a fer d'artista. Sí, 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 vine, perquè... Ara m'ha tornat a agafar l'arena artística. Ahir vam fer un musical, que va estar molt bé. Va estar molt bé. Sí? Oh, benvinguts, passeu, va estar molt maco. Però el mes de juny, que serà el dia 16, tancarem la Setmana de la Gent Gran, llavors farem un recordatori, més o menys, dels 20 anys que portem a Amalgama. Uh-huh. I llavors miro de que vinguin les persones que van actuar de tants anys, i que faci un número que es va agradar. Uh-huh. Ja li he dit un que va fer molt maco. Sí, ja vaig dir, avisa'm bé que m'he deprimat. No tens cap. Marge, tens marge. Però estàs bé. Estem parlant del juny. Tens marge. Ara ja és l'operació en biquini, ara comença. Per això. Tens marge, no pateixis. Operació biquini. O banyador, el que sigui. Ja veus que som gent grans. No vells, som grans, però tenim ganes de fer moltes coses. I tant que sí. Ja veus? Les meves alumnes de 20 anys, perquè ella va ser la primera. Sí, va ser de les primeres. Ella va ser el primer, sí, una de les primeres. Ella sempre ha estat disposada a tot. El juny del 2004, imagina't. Caram, Déu-n'hi-do. 20 anys, eh? Uh-huh. I hem passat de gens i he tingut de conèixer el caràcter de cadascú d'elles i paciència. I... Uh-huh. Nosaltres també paciència, eh? Oh, clar. Sí, sí, aquí la paciència és mútua, si no, això no ho aguanta ningú. Sí, sí. No, però bueno... No, ara bromes a part, molt bé, eh? Sí, sí. Jo me vaig passar-ho molt bé, Pasqual. Sí. I vaig deixar-ho perquè jo mateixa em vaig posar un terme. Jo crec que les persones ha d'arribar un moment de cremar les naus. Uh-huh. De dir, fins aquí he arribat, més o menys, amb dignitat. Anar a no fotre pena a la gent,
que no m'agrada fer pena. I vaig pensar, bueno, ja he arribat fins aquí, aquest m'ha agradat, ja ho deixo. Però ara tinc ganes de tornar, mira. Molt bé. Però jo no faig pena, dic, no, com, no sé. Jo no ho deixo encara. No, jo dic, jo per tu. No. Però tu has de pensar no deixo, que les dones... Pasqual, si tu plegues, si tu plegues, què passarà al casal? De 80 anys no són com les nenes de 50. Ja m'imagino, ja. Els braços, tampoc. Voler fer de Hilda, pues com bueno, que ja t'ha passat, també, bueno, eh? Bueno, però hi ha altres papers, però cada persona té la seva manera de fer. Tu, ja, de Hilda, no, jo dic la però tens molts papers que molt macos. Que jo t'entenc, Carme, perquè jo vull fer de Verge Maria i no em deixen al meu poble. No, no, no hi ha manera. Diuen que no cola. Això, que... Home, sí, perquè tens... A Molins de Rei no em deixen fer de Verge però Maria. Però tens cara de bona nena, ah, bueno, eh? Però sí, de bona, escolta, pots fer altres coses, eh? Ah, sí, sí, no, ja em faig altres coses. A mi em fa gràcia de Verge Maria, però... No, però jo també li vaig dir Pasqual. Però em va fer de iaia, eh? De iaia, per què? La iaia de Lluquet i el Rovelló. Jo faig de Marta. La vaig enredar per aquest any. Els pastorets, de Marta. Però l'any passat i aquest any també faràs un altre. I tant, que vindré. Anda, que no m'ho vaig passar bé. Això se va passar bé, eh? Sempre estudiant i al final vaig improvisar. Clar. M'hauré de passar els pastorets aquí, jo, a veure si m'agafen de Verge Maria. Sí? Si vols vine, a vegades tinc problemes en buscar la Verge Maria. Ah, sí? Ja no en queden de verges, ja. Home, és que la que avui en dia és verge és que és tonteta, eh? Va, Carme. Home, sí. Amb el que parles, una... amb el que tu parles... Per això, amb el que jo ve la Verge Maria. L'haurem d'agafar amb ella, perquè ja veus que la Verge Maria em costa de... Sí, una mica. Ella està naixerida, que ho faria bé. Mica, però ella... Si pujo amb una túnica, escolta. Home, ben guapa. Blava, de color blau. M'hauré de posar dieta, també. Home. No, perquè vas amb una d'això. Ah, blanca, llavors puc dissimular. Blanca i blava. És igual, faré operació biquini igual per si de cas. De la Mare de Déu. Home, es pot fer modern, perquè... Bueno, jo me n'alegraria que vingués, perquè ella té... I tal, que té pel·lícula. Sí? Fitxa-la. Vinga, va, fitxa-la. Sí. Ja com està. A mi em va fitxar. Escolteu, avui... Jo vull parlar una miqueta de l'edatisme. Sabeu el que és l'edatisme? Sí, sí. No l'atletisme. No. Edatisme. Edatisme. A veure, l'edatisme és aquesta... A veure, com ho explicaríem? És aquesta mania que tenim la gent que no tenim certa edat, gent d'altres edats, que parlem a la gent gran com si fossin nens petits, quan en realitat cadascú té l'edat que té. Sí. És a dir, no, aquí no hi ha diferències, no? Llavors, en aquest sentit, la gent gran es queixa que, per exemple, han de fer tràmits online, no? Perquè donen per fet que tothom en sap. I hi ha una determinada franja que, no. que pot ser que en sàpiga, però també pot ser que no. També denuncien, per exemple, el tracte infantilitzant de serveis i empreses, no? Que de vegades, quan s'han d'adreçar a una persona gran, no sé si us ha passat això, d'anar amb alguna persona més jove, un parent, no? Un fill, una filla, un nebot, el que sigui, anar a fer un tràmit a una empresa o amb... i adreçar-se a la persona jove, en comptes de vosaltres, això i vosaltres sí. Haver de dir, ei, que estic aquí, sí. Una mica... no té res a veure, però perquè ens fem una idea una mica com li passa a les persones amb discapacitat, no? Que de vegades els fem com invisibles. Sí. I això moltes vegades passa amb la gent gran, sí. No? A l'hora de fer algun tràmit, a l'hora de... No? Sí. Ho explica de la persona que va amb tu. Exacte. Mira. Llavors m'agradaria parlar-ne d'això, de si us ha passat, de si heu tingut alguna mala experiència en aquest sentit. Jo recentment, i aquesta setmana va ser, Sí? El dimarts d'aquesta setmana. Sí. Vaig anar a fer una transferència a un banc que no era el meu. Presencialment, vas anar a l'oficina. Presencialment. Llavors, quan vaig entrar, hi havia quatre persones allà, i jo me'n vaig anar al mostrador. I no hi havia ningú. Diu, no, diu això, ara ha d'agafar dia i hora. Dic, dia i hora per venir a fer una transferència. No era aquella entitat, però era una entitat igual. Entitat igual que la que jo vaig anar. Sí. Aleshores, jo portava els cèntims... per fer-la. No havia de traure, ni posar, ni fer res. I em van dir, té que anar al caixer. Aleshores, jo em vaig quedar molt parada, perquè jo dic, bueno, escolta'm, jo, si no m'ajudeu, jo no sé fer-ho. Fer una transferència pot ser molt fàcil per vosaltres, però per mi no n'he fet mai, i no d'allò. Llavors, una, en una mica de mala cosa, diu, bueno, doncs esperis.
vaig anar esperant i llavors va sortir una bona persona. Explico així perquè és així, sí, com em va passar. I em diu, què volia? Què d'allò? Dic, mira, dic, és fer aquesta transferència, aquest número. Jo portava el número, portava tot, i d'allò. Dic, i és la mateixa entitat que vosaltres. Sí. Diu, que ho porto en metàl·lic? Dic, sí. Diu, li cobraran comissió. I jo li vaig contestar, dic, sent la mateixa entitat, m'heu de cobrar en comissió? Diu, bueno, jo li dic... Diu, pot ser que sí, pot ser que no. Vale. Va fer la noia, va fer els tràmits, allà jo no sé què picava tantes coses, perquè jo no ho hagués fet. Primer, perquè m'atabalo. I segona, que jo no trec mai cèntims pel caixer, perquè estàs al carrer. Si tant de... No te'n refies. Però no me'n refio, no me'n refio. Bueno, aleshores, aquella noia pues, es va posar d'allò i diu, mira... Diu, li surt sense pagar res. Dic, ah, doncs ja m'ho esperava, dic, perquè sent la mateixa entitat, doncs d'allò. Però la primera em va posar molts traves. Em vaig sentir molt mullada. Perquè vaig pensar, si tenen els diners nostres, perquè el jovent avui només tenen que hipoteques, i tenen els diners que nosaltres hem treballat, i els tenen ells, per què ens han de tractar d'aquesta manera? La primera persona que em va tractar. Em va dir, bueno, vos esperis, però així, saps? I va entrar cap a dintre. Sort que va sortir una altra, una molt bona persona, i em va fer tots els tràmits. Però, bueno, ens ho havien de posar una mica fàcil per la gent gran. Sí, sí, perquè... Perquè jo estic en un altre banc, en una altra entitat, i els dos que hi ha al carrer són per targeta. Abans n'hi havia un per llibreta i l'altre per targeta. Ara tens que anar. Els dos es han posat per targeta. Jo tinc targeta. Jo també, però no, jo poso la llibreta. Jo vull saber el que hi ha i el que em cobra i el que rebuig i tot. Bueno, pues, precisament és l'entitat del Banc de Sabadell de la Marquesa Castellell. Allà. Hi ha com una espècie de cabina que la porta, primer, que no la pots obrir perquè pesa com un dimoni. I jo porto el caminador. No puc entrar. Haig d'arrossegar-la. I segona, que aquella cabina no s'ha netejat des de fa anys. Perquè a dintre, abans de Nadal, que vaig passar la llibreta, hi havia un d'allò ple de papers. I a terra tot ple de fulles, tot brut, tot asquerós. I vaig pensar, i aquí t'has d'entrar, Hortència? Aquí has d'entrar? Doncs vaig tenir que entrar a passar la llibreta. Perquè a dintre no me la poden passar. Has de sortir al carrer. I has d'entrar per aquest coll de... I porto una foto, eh? Sí. D'allò vaig fer una foto de com està d'asquerós allò. Perquè, escolta'm, per l'amor de Déu, per almenys netejar-ho. Però en comptes d'entrar en aquesta cabina, la de fora no la pots passar, la targeta? La llibreta volia passar. Doncs la llibreta la pots passar. No. No, carinyo, no. N'hi ha una que és de targeta i una altra llibre. Sí, home, que ho sé. Sí. No. I després hi ha una cabina que és la que tu dius. Perdona, Pasqual, perdona. Ara això em va passar fa un parell de setmanes. I els dos, perquè hi havia més persones a darrere meu que diu, ai, coi, ara ho han passat els dos per targeta i nosaltres, si volem passar la llibreta, no podem passar-la. Han d'anar a la cabina aquesta que està... Bueno, jo ho denuncio des d'aquí, perquè està asquerosa. A més, és que la porta no la pesa. Ja ho entès, aquesta d'això? Això en la... La Rambla, allà. En la Rambla, sí. El Banc de Sabadell... De la Rambla Marquesa Castellbell. Doncs denúncia feta. No, és que és veritat. Vaig fer una foto, Vaig fer una foto perquè era espeluznant. Pasqual, tu t'has sentit discriminat per qüestions d'edat? No, de moment no. Si faig alguna transferència, jo ho faig tot online. Vull dir que si vaig al banc és per algun paper, alguna cosa que necessiti, però tot ho faig per online. Perquè tu ho saps fer. I a veure, en la llibreta, si la tenim, perquè la meva senyora... Jo li puc treure per l'ordenador el saldo i el que sigui, no? Però a ella li agrada mirar la llibreta, apuntar-ho i tota la història. A mi també. Però jo si tinc de fer una transferència també o alguna cosa, ho faig en... Bueno, jo si hagués estat la meva filla, online. També l'hagués fet online.
però el nòster, la meva filla, perquè per problema que llavors, doncs llavors vaig tenir que al banc, però la mateixa entitat, i tractat-me d'aquesta manera, vaig pensar, bueno, escolta'm. Carme, tu t'has sentit... No sé, discriminada. Discriminada? No, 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 jo no. Tampoc no. Si vaig al banc i de vegades... això... Vas a l'hora que pots anar. I vaig i dic, escolta, mira, de vegades he rebut unes cartes que no saps què dir. Que no saps què és. I jo dic, mira, nena, no, o sigui, no, sí. Nena, hi ha una noia. He rebut aquesta carta i no he entès res. Aviam, què vol dir? Diu, ui, no, per vostè res, senyora. Està tranquil·la, ja li treu, ja està, ja està. Dic, no, no, no m'he sentit discriminada. Bueno, en aquest sentit, sí, jo sí. En aquest sentit del caixer, sí, perquè des dos que hi havia... Els dos es han posat a targeta i tens que anar a la cabina. I la cabina està que no es pot entrar. No, jo amb targeta, bueno, jo tinc el Bilbao Vizcaya i el Sabadell, però no... Però el tindràs aquí baix? Sí, tinc aquí baix, però no hi ha una cabina. No, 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 jo estic parlant de la Marquesa Castellvell, allà on hi ha les galeries. Sí, sí. Ah, vale. On hi havia la caixa del Penedès, també. Sí, sí, sí. Abans. No. Sí. Doncs, escolta, us haig de dir que teniu molta sort, perquè això de l'edatisme passa molt més sovint del que ens pensem. I tant, sobretot amb companyies, per exemple, de telefonia mòbil, companyies del gas, de l'aigua, que moltes vegades, doncs, quan són persones grans, aprofiten la vinentesa per fer uns tràmits molt, molt enrevessats, i al final intentes canviar de companyia o intentes reduir la factura i no hi ha manera. Jo sé que jo no, els mateixos que tenia tinc perquè vaig tenir una amiga que va tenir uns problemes. No he canviat de res, tot igual. També tot igual, escolta tu. T'ofereixen el oro i el moro i després res. No te quedes ni el moro ni el oro. Ni el moro ni això. Ja estoy bien como estoy. Sí, sí. Molt bé. Doncs, escolteu, se'ns ha acabat el temps. No sé si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar abans de marxar. No. No? Bueno, el Pasqual... No, el Pasqual... Ahir el Pasqual va fer l'espectacle i tothom ha dit que va estar xapó. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé. Doncs, com sempre, no? Cap novetat. Sí, sí. Això no és notícia, no és notícia. No, no. No. Jo no sé com se ho arregla, però que li surt perfecte. Sí, no, els ensaios... Ara esperem Sant Jordi. Ara ve Sant Jordi. Ara ve Sant Jordi. Sant Jordi. Abans del musical, de final de curs, ve Sant Jordi. Trobades de veneres, cantades de caramelles a l'auditori pel dia 12. Hem d'anar a votar el dia 12, també, i tot ho farem. També, ui, és veritat, eleccions, ara m'ho he recordat. I és una cosa molt maca, que era la festa que vam posar a la fira, que no m'agradava, i al final aquest any serà festa de primavera, altra vegada, que això està molt bé. Ai, abans que se'ns ofegui la Carme. Ens acomiadem, Hortènsia Miñana, Carme Sáez, Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies, com sempre, per acompanyar-nos. I fins d'aquí, res, fins d'aquí 15 dies. Ja sabeu que ens agrada molt venir. Sí, ja ho sabem, ja. Avui ha passat una cosa nova. No ens hem barallat amb el Pasqual. Ah, és veritat. És veritat. No ens barallem mai. No s'ha hagut barallat. Però hem conegut l'origen d'aquest floc de lila, que sempre porta la Carme, com a mínim des que la conec. I és la perruqueria que porta la meva jove. Molt bé. Doncs que vagi molt bé. Igualment. Adéu. Adéu a tothom. Adéu.